Digues quines són les teues esperances. Com hem après a viure en tantes batalles. Què és el que encara es mou a seguir endavant avui? Quan fa que vivim en les seues gàbies. Trobem a faltar el que més estimàvem. En un bocí de cel, un tros de nosaltres. I tot el que hem patit ens ha fet més fràgils. Però la nostra victòria és un somriure als llavis. La vida en el centro es un poco difícil porque tú no puedes vivir con 20 nois y cada noi tiene una diferente para la cabeza, es diferente. Y o me agrada eso, no me agrada eso, y los indicadores también es un poco difícil, ya los indicadores buenas, ya no es buenas. La vida en el centro es un poco difícil, la verdad, porque en principio no sabes, como nosotros no sabemos el idioma, entramos sin saber dónde estamos, es un poco difícil, no sabes qué es menor de edad o mayor de edad. Entras como es algo que no sabes, no conoces. Tu no fa que tu vols, però tu fa que els volen. Entras a un programa, és molt diferent para quan tu vols algo, el de un no. Tu aquí està com els joves otros. Què és el que preocupa i et deixa callada avui? Quins ocells prohibits fent volar a les nits? I encara que el dolor no ens ha fet més forts, hem après a ballar amb les nostres pors. Ellos cuando le dices, ¿sabes qué? Y llega aquí a un centro y le dice, tienes que levantar a las 8, tienes que ir a hacer clases, tienes que hacer tus tareas de limpiar tu cama, y Tarula, no puedes hacer eso y lo otro. Ese niño ha vivido toda su vida, ha marcado normas él, porque nadie tenía para protegerlo, mientras en todo ese trayecto él ha hecho todo lo posible para protegerse él mismo, no sabía lo que es una norma. Para él marcarle solamente con una norma ya le cuesta, imagínate decirle 4 o 5 cosas, para él todo eso no me entra en mi cabeza y yo voy a hacerlo a mi manera, y allí entra el choque, o sea, eso es de rebeldía, rompen patadas, tienen que salir por algún lado. Què és el que preocupa i et deixa callada avui? Quins ocells prohibits fent volar a les... Que hi ha molts educadors, educadores o gent que treballa als centres o que porten centres que estan fent molt bona feina amb aquests joves, però molt limitada. I torno a parlar del mateix. Els còdics comunicatius són molt importants. Entendre què volen, entendre per què estan aquí, entendre la història, donar-li valor al trajecte o la trajectòria que fan, a l'aventura que estan emprenent. És molt important. O sea, ese niño para seguir adelante necesita realmente saber cuál es su problema. Y si no se sabe su problema, tú ya lo puedes alimentar y decirle aprende el catalán y el castellano para poder enfrentar a la gente, pero él no quiere enfrentar a nadie porque tiene problemas en su cabeza peores. O sea, no li pides lo que no puede. Tal com està muntat el sistema de protecció dels menors ara, no està fet per aquest tipus de nanos. O sigui, aquest tipus de nanos necessiten una altra perspectiva, una altra visió. Jo crec que el sistema de protecció ha de ser més valent i ha d'apostar per el comunitari. Aquests nanos no poden estar tancats en un centre. És que no estem fent res de bo per la societat. Tot el contrari, han de sortir, han de tocar, han d'olorar, han de sentir, han de parlar, han d'escoltar. Clar, i això no passa.
nostre sistema té aquesta ambivalència, protegeix i a la vegada diríem, maltracta. I utilitzo el tema de maltractament perquè hi ha maltractament dins del sistema, perquè hi ha un fracàs de model. El model que tenim avui a Catalunya, que opera en el sistema de protecció dels menors, és un model que ha fracassat, que no dona resposta a la realitat actual i que està en crisi total. Y para mí el centro sí que hacen un trabajo excelente solamente de recogerlos de la calle, darles comida y dormir y información, pero aún así están muy engañados. O sea, están en una burbuja y cuando salen eso se acaba. Eso tiene un tiempo de continuidad y eso es lo que intento yo siempre decirle. Es una pausa en tu vida, tienes que aprovecharla, no te entretienes mientras tienes esa comodidad. L'administració està apostant per un nano que té 16 anys durant 2 anys, pagant-li sostre, menjar i tot això, i donar-li un permís de residència només, perquè aquest permís de residència el perdrà una vegada que faci els 18 anys. Perquè, clar, una vegada que volgués renovar, es trobarà amb dificultats i aquest noi tornarà a estar sense papers i a tornar a delinquir per sobreviure. En canvi, si a aquest col·lectiu li donguessin un permís de residència més autorització de treball, la cosa milloraria molt per tothom, per la gent, per ells mateixos, per la població i per el món laboral. Estaba en un centro 8 meses y sale a la calle a buscar la vida. Bien, pero mal. Yo cumplí 18, me has dicho directora, va a la calle, no tengo otra solución. No tienes razón para quedar en el centro, tienes que salir sí o sí, ¿sabes? No puedes hablar, no puedes hacer nada, eres un mayor de edad. No puedes estar con menores ahí en el centro. Yo pienso en muchas cosas. Y después de 18 años, muchos problemas. Yo no tengo trabajo, no tengo papeles de trabajo, no hablo español bien, esto primero. Així no funcionarà. Tindrem el mateix problema de sempre. 18 anys, nanos al carrer, sense cap coneixement de la realitat i de la societat i de l'entorn. Llavors, no és que tenim un problema d'allotjament i això, tenim un problema de que els nanos o les noies surten que no saben on estan, que només pots quedar amb ells en punts concrets on han anat sempre. No saben què és la població, ni els recursos, ni les eines, no se'ls fa un pla d'acollida. Es treballa amb ells. D'aquí 6 mesos en aquest centre, 3 amb aquest, 4 amb aquest, tots són normes. I els equips educatius no estan preparats moltes vegades. Hi ha equips molt potents, hi ha direccions que són molt potentes, però hi ha que no i que no funcionen, que s'haurien de mirar. I també passa per que el servei de protecció de menors i els centres siguin més públics que privats.
o privats amb una supervisió pública.